Com es fa una bona redacció? Aquesta era la meva pregunta quan vaig començar a estudiar el valencià. En el vídeo d'avui us presentaré les meves estratègies, un model d'article d'opinió i vocabulari sobre les xarxes socials. Per a fer una bona redacció, un punt de cabdal importància i que marca la diferència és l'estructura del text. També és important saber quant de temps tenim disponible per a fer-la. I, per aconseguir l'habilitat de fer qualsevol tipus de redacció, us recomanem fer redaccions, és a dir, treballar de valent i fer simulacres. Una bona estructura té connectors, sinònims, verbs i frases fetes. A mode d'exemple, els connectors que podem utilitzar són abans de tot, aleshores, seguidament. També podem utilitzar sinònims per a no repetir la mateixa paraula. Així tenim un cas il·lustratiu, com per exemple la paraula tema, i per a no repetir-la utilitzem concepte, aspecte, qüestió, factor, assumpte, afer. També podem utilitzar verbs, com per exemple esperonar, esbrinar i conjuminar, i frases fetes, com l'exemple que tenim ara mateix en la pantalla. Quan feia una redacció, dedicava 10 minuts per a fer l'esquema, 40 minuts per a escriure el tema i els últims 15 minuts per a transcriure de l'esborrany al full de l'examen el tema que em va tocar desenvolupar. Per a tindre un bon ús de la llengua, us recomano aquests 3 vídeos sobre barbarismes. Així teniu un enunciat de l'examen B2 de valencià. Formeu part d'un col·lectiu de mares i pares en els nous models socials presents en internet. Us han demanat que elaboreu un article d'opinió sobre el fenomen dels youtubers i dels instagramers per a un blog dirigit al públic adolescent. En aquest article d'opinió vaig posar el títol, que és Els nadius digitals, vaig presentar la situació actual, vaig posar avantatges i inconvenients i vaig trobar solucions en la part de conclusió. És molt important posar la signatura i també data i lloc. Començo a llegir la part d'introducció que vaig fer en aquest article d'opinió. Com a participant del col·lectiu de mares i pares, vull manifestar la meva opinió sobre aquest repte que ens confrontem actualment. Estem en plena revolució tecnològica i la internet va guanyar protagonisme sobretot en les xarxes socials de tipus Facebook, Instagram i YouTube. Indubtablement, és un descobriment inèdit pels jovens i tal vegada massa atrevit pels majors. Com he mencionat abans, en aquesta part d'introducció s'ha de presentar la situació actual. En el cos he posat el següent. Quant al públic adolescent, les xarxes socials representen una nova fórmula de socialització molt còmoda, però també addictiva. Youtubers, bloggers i instagramers són persones que creen contingut a les xarxes socials, compten amb certa credibilitat sobre un tema concret i d'aquesta manera es converteixen en referents de molts joves. Convé ressaltar que un elevat nombre d'adolescents passen el temps lliure davant d'eines digitals per tal d'evitar l'avorriment. Tanmateix, aquesta diversió es pot transformar en una tasca diària, molt perillosa, donat que l'ús diari es pot transformar fàcilment en abús i això s'ha d'evitar. A més, les ressenyes i les visites dels seguidors influeixen de manera directa l'estat d'ànim de la persona implicada. Això té riscos greus pel que fa al benestar emocional i psicològic de l'adolescent i moltes vegades pot acabar malament. En la part de conclusió vaig posar el següent. Per tant, cal fer un pla urgent d'acció per trobar una solució adient que consisteix en organitzar tallers adreçats principalment a la gent jove, per tal d'informar i d'aclarir qualsevol dubte. Nom i cognom Pere Mateu, data i lloc 10 de juny de 2021. Aquest article d'opinió ha de tindre 190 paraules, per tant, en la part d'introducció vaig utilitzar unes 50 paraules, en la part de cos 140 i en la part de conclusió 40 paraules. Cal prestar atenció als connectors que vaig utilitzar, com per exemple, quant a, convé ressaltar, tanmateix, a més, per tant, és important especificar que l'ús de en quant a es penalitza. Així teniu el vocabulari de les xarxes socials. Comencem amb accessibilitat informàtica, arxiu digital, aplicació mòbil, blogger, bloguera, ciberassetjament, comerç electrònic, compte fals, comunitat virtual, connectar-se, contrasenya.
correu electrònic, dades massives, difusió web, eina, herència digital, hackeig, identitat digital, instagramer, instagramera, llista de distribució i marcador social. Missatge electrònic, nom d'usuari, notificació, pàgina web, paraula clau, petjada digital, piullada, postureig, privacitat, publicació, reproducció en línia, seguidor, seguidora, trolejar, Twitter, twittera, usuari, usuària, voluntats digital, web social, xarxa social, youtuber, youtubera. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo us presentaré la tercera part dels sinònims. Si us ha agradat aquest vídeo, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. I ens veiem per ací en el pròxim episodi. Adeu!